O sigui, a Amazon hi ha dues parts. Hi ha la part del listing, que és el que veu el client, i hi ha la part del seller, que és la part de gestió nostra. ¿Vale? I el listing té diverses funcions. Una de les funcions és que és un hub de paraules clau. O sigui, imagina't que és Tarragona, tu com arribes a Tarragona? Doncs arribes per avió, arribes per tren, arribes per cotxe, en bicicleta, o sigui, són moltes paraules clau que apunten al mateix producte. Això ho tenim que tenir molt clar, Per què? Si us fixeu, tal com vosaltres teniu el listing, o abans, sobretot, o hi ha molts listings que no tenen paraules clau. O sigui, com busco jo qualsevol producte? Doncs jo poso el meu problema. Si no surt aquesta paraula clau dintre del listing, Amazon no ho podrà ensenyar. ¿Vale? La segona part que el listing té que complir és que és un catàleg. O sigui, el client, a part de trobar, el primer que fa és buscar, et troba. Llavors, entra dintre. Què és el següent pas que fa? S'informa, és un catàleg, té que tenir tot el que tindries en un catàleg. Fotos, descripcions, tota la informació. La tercera part, que és un listing, és una prova social. Tu tens un apartat que són les reviews. El següent pas que fa un client quan li agrada el teu producte és anar a les reviews, perquè vol veure que el veí diu que això funciona. Per això tot el listing no és un altre, no, tot és construït per fer el mateix. És equivalent a una tenda física. Quan una persona entra en el teu listing no hi ha un venedor que li pugui vendre. Llavors el listing té que estar escrit perquè faci de venedor. O sigui, jo entro i em té que convèncer. O sigui, ja portem, són 4. Tot el listing ja són 4 coses.